Al Facebook posava que tornava als escenaris i que el primer concert tindria lloc, com no, a Cardedeu. Masoni donava el tret de sortida d'aquesta nova gira al nostre poble i ho feia amb il·lusió, en un poble que ja l'ha acollit en moltes altres ocasions i que mai dubta portar-lo, ja sigui per la Festa Major, el Tastautors o bé el Tarambana, on ja ha actuat en altres ocasions. Amb aquesta gran vinculació amb el poble oferia el seu primer concert de gira del Seven Song for a Endless Night, un disc on torna a l'anglès i que representa la cara oposada de la nit que defensava en el seu primer disc de trajectòria com a Masoni fet ara fa 10 anys. Masoni ens va defensar aquestes 7 cançons enèrgiques i per a ballar sense parar amb la formació que l'ha acompanyat en els darrers anys, Aleix Bou, Miquel Sospedra i Guillermo Martorell. A més, ha comptat amb la col·laboració de la vigatana Núria Graham. Avui hem fet aquí el primer concert de la gira del nou disc, Seven Songs for an Endless Night, i l'hem fet a Cardedeu, aquí, en una ciutat una mica fetitxe per nosaltres, perquè hem estat revisant les vegades que hem vingut a tocar, i són ja 8, i jo crec que més enllà del nostre poble, la Bisbal i Barcelona, perquè hi toques molt sovint, és com el lloc més ideal com per començar, perquè tenim gent que s'estima molt, realment ha sigut... És un diumenge així a la tarda, que tampoc sabien si respondria la gent, però realment ha vingut molta gent i sobretot s'ho han passat molt bé. Al final de tot tothom estava ballant, la qual cosa estic molt content. El Tarambana ha trobat una nova fórmula per les tardes de diumenge. Si fa unes setmanes, Judit Nederman i Guillem Roma presentaven els seus respectius CDs en un concert conjunt, ara Masoni donava per encetada la seva gira. Un concert on vam poder escoltar els 7 temes d'aquest treball nou i que va barrejar amb temes del Sacrifiqueu la princesa i alguns dels treballs anteriors, com ara Natura morta, de Fins que la mort ens separi. A més, durant el concert també van tenir l'oportunitat d'escoltar una de les cançons del seu antic grup, Holland Park. La gent del Tarambana va començar a moure tímidament el cos i va acabar ballant enèrgicament. Tots i els visos que van fer, els grans aplaudiments van fer que Jaume Pla i els seus músics haguessin de tornar a sortir a l'escenari.